sol, solet, vine a veure. No vaig triar ser meteoròleg. Jo volia ser profe de mates, de física i de química. I he acabat sent meteoròleg. La vida m'hi ha portat. El temps que més m'agrada a mi, el temps que jo he pronosticat. No suporto que faci sol i que jo no ho hagi dit. Psst, cuidao, eh? Apunta sobre els llamps, eh? A mi sempre m'ha preocupat, m'ha agradat saber... Si tu a mi caigués un llamp a sobre, què veuria jo? Què és el que notaria? Jo no sóc gaire d'acudits, eh? Estado de la mar, muy amistosa. Hola por aquí, hola por allí... Home, si et truquen Dani Jiménez per anar al programa... Bé, sí. Sempre és divertit, eh? No només divertit, sinó les dues coses. Divertit i interessant, que quan s'ajunta... Uau! Per mi l'efecte uau és la capacitat de sorprendre quan som capaços de fer una hipòtesi i aquesta hipòtesi funciona. I això, quan surt, no em diràs que no dieu... Oh, uau! Ho he fet jo. Que les coses funcionin, aquelles coses que pronostiquem funcionen, jo em conformo molt ràpid i dic uau, dimecres plourà i plou, uau, vola un avió i vola, uau, a mi tot em fa uau.